Sant Cugat habilita 9 punts d'accés wifi perquè la ciutadania tingui accés gratuït a internet. La ciutat ha estat un dels municipis europeus escollits per impulsar el projecte Wi-Fi for EU. Es tracta d'una iniciativa que permetrà a la ciutadania connectar-se a una xarxa Wi-Fi d'alta velocitat, de fins a 30 megabytes, a diferents punts de la ciutat, com són les principals places que envolten el monestir, també la plaça de la Vila, la plaça Barcelona, la de Lluís Millet, davant de l'estació dels ferrocarrils, i el parc de Can Vernet. A més, també s'instal·larà un punt d'accés Wi-Fi d'alta velocitat a Mirasol. En total, es tracta de 9 espais de la ciutat, on ja s'han instal·lat antenes gràcies a la subvenció de 15.000 euros que ha rebut per part de la Unió Europea. Aquestes infraestructures permetran als ciutadans i ciutadanes accedir a un portal captiu que, a través d'un protocol de credencials, donarà accés al servei de wifi d'alta velocitat de les persones usuàries durant un temps límit per connexió, un sistema similar al que podem trobar ja als aeroports. L'objectiu final del projecte europeu és que qualsevol ciutadà pugui connectar-se a internet de manera gratuïta en tot el territori europeu sense haver de canviar de credencials cada vegada. D'aquesta manera es podrà navegar lliurement des de París, Sant Cugat, Roma o Berlín amb les mateixes credencials. Durant les properes setmanes s'identificaran amb unes plaques de color blau i amb les sigles de Wi-Fi for EU els punts de la ciutat on ja es pot gaudir d'aquest accés.